Podria ser la seu d'alguna cooperativa de consum, per exemple, la Unió. Per exemple, podria ser un espai de coordinació de la cooperativa de consum del barri, fer una biblioteca. Doncs personalment penso que la Flor de Drap és un projecte molt interessant. Por parte de la Universidad Indignada del 15M. Jo em dic Marge i dono la benvinguda a la il·lusió i a la Flor de Drap. És un dels ateneus populars més importants i que hi havia aquí al Poblenou i també dels més importants que hi ha a Espanya. Vull dir, en quant al número d'afiliats que va tenir i la força que tenia. Ens han acollit molt bé i des d'aquí només expressar el nostre suport a la iniciativa que esteu duent a terme i esperar doncs, que aquest espai es recuperi i que tingui activitat per molts anys. Durant tot un any, la Flor de Maig ha acollit molts projectes il·lusionadors que donen vida i cohesió al barri de Poblenou, però també és obert a tota Barcelona. La Flor de Maig ha donat espai a un grup de ioga, a la coordinadora de cooperatives de consum del Poblenou. S'han fet concerts. Cada dimecres recuperem dona de sopar amb actuacions artístiques. A la Flor de Drap, amb una tenda de roba gratis. Un grup de lactància. Hem rehabilitat espais fent manteniment del local. Hem donat espai a la xarxa de suports als assentaments. A Ojo con tu ojo. I a tants altres. Fa possible la connexió entre generacions. Alhora que ofereix un espai als joves tantes vegades promès. Però ara, la Flor de Maig està en perill. La Flor de Maig és un somni fet realitat. És un espai de llibertat. Hi ha una igualtat entre totes les persones, tothom és igual. Per mi la Flor de Maig és aconseguir una nova forma d'organitzar-se i tenir una visió diferent del que és un ateneu. Un lloc on he trobat gent que sense cap problema me l'ha acollit. La Flor de Maig és moltíssimes coses, però sobretot és allò comú que estem trobant entre totes i que anem desenvolupant dia a dia. En una paraula diria que és imprescindible pel barri, perquè crec que és un punt d'unió, un nexe d'unió per tota la gent que necessita un oci alternatiu, una manera de fer política alternativa. Un punt d'unió que ha cohesionat tot el barri del Poblenou, que d'alguna manera o altra doncs, creu que aquest món es pot canviar. Des d'aquí es pot arribar a canviar el món, si nosaltres volem i tirem endavant. Que aquesta era una cooperativa abans del franquisme, llavors a mi m'alegra molt que estigui oberta per a tota la gent del poble i no m'agradaria que se tancassi. M'agradaria, jo penso que havia que lluitar perquè aquesta siga oberta i que la gent fes aquí coses socials. L'any 1939, el franquisme expropia la cooperativa. L'any 1948, es consuma l'expropiació passant a mans d'una família addicta al règim. L'any 1978, la pressió veïnal fa que l'Ajuntament torni a obrir a la Trena Popular. El maig del 2012, l'Ajuntament torna a tancar la Flor de Maig. L'octubre del 2012, els veïns ocupen la Flor de Maig. El franquisme la va expropiar. El Poblenou la recupera.